portarem al Parlament Europeu totes les reivindicacions i totes les lluites que s'estan portant a terme al País Valencià. Treballarem per a que la Unió Europea es posicioni en contra del fracking i de les prospeccions petrolíferes. Treballarem per portar a l'Europarlament la lluita contra la privatització de la sanitat, el repago per a les persones amb discapacitat o les retallades en ensenyament. La nostra reivindicació per una radiotelevisió valenciana pública, per mitjans de comunicació públics en valencià, estarà també al Parlament Europeu. Lluitarem per a que se tanqui el entre internaments d'estrangers de sapadors i, evidentment, recolzarem a les víctimes de l'accident de metro i als seus familiars en aquesta demanda que ja tenen en Europa de veritat i justícia allò que se decidís en el Parlament Europeu ens afecta tant o més que allò que decidís Alberto Fabra o Mariano Rajoy. Els 700.000 aturats i aturades del País Valencià, les 85.000 llars sense ingressos o els milers de desnonaments que se produeixen a l'any en el País Valencià són conseqüència directa d'aquestes polítiques impulsades per la Troika, d'aquestes polítiques per als mercats, d'aquestes polítiques que únicament eh, pensen en els beneficis de la banca i de les multinacionals.